Albert Batet, president del grup parlamentari de Junts, i David Saldoni, diputat de Junts a la Catalunya Central, han estat els encarregats de presentar les esmenes als pressupostos 2023. Han estat dues rodes de premsa, la primera al matí a Vic i la segona a la tarda a Manresa. En total s'han presentat 800 esmenes, de les quals 33 estan dirigides a la Catalunya Central. Han presentat un seguit d'esmenes per tal de millorar els pressupostos del tripartit autonòmic. En concret, a la Catalunya Interior hem presentat 33 esmenes concretes des del punt de vista d'òptica territorial. Reforçar el model de Junts per Catalunya. El model de Junts per Catalunya que en aquest moment estem defensant en el Parlament de Catalunya, que estem defensant en un munt d'ajuntaments del nostre país i de les institucions en les quals tenim incidència. El més destacat ha sigut la preocupació per la falta d'aigües pantans, el desdoblament de la C-55, millora de sistemes de bonificació de la C-16 i millores en educació i cultura, amb la construcció de diferents centres educatius.